Doncs tenim amb nosaltres a l'Àlex Araujo, responsable de la Tecnocampus Digital Factory. Bona nit, Àlex. Bona nit. Els continguts digitals són claus en la formació superior. Us ho demanen els professors universitaris? Sí, la veritat és que sí, que tot i que sembli una mica allò exclusiu de, més de la formació online o formació a distància, a l'hora de la veritat el que ens hem trobat és que tots aquells professors que han entrat una mica en la creació de continguts online i càpsules per treballar a distància, després han aplicat tots aquests models a la seva formació presencial més tradicional. Sí. El que també està molt de moda són els MOOC. Què són els MOOC? Ens en pots fer 5 cèntims? Bé, els MOOC són cursos oberts, massius i online, que des de fa no masses anys algunes universitats s'han posat a fer pel món. És a dir, per exemple, podem estar accedint de forma gratuïta a un curs fet pel MIT o per Harvard o per alguna universitat de prestigi sobre un tema molt concret i el podem seguir i inscriure'ns de manera totalment gratuïta i online. En aquest sentit, el Tecnocampus també hem avançat una miqueta cap aquí i l'any passat vam fer el nostre primer MOOC, que es deia InnoTools, i ara, justament el 4 de març, en comencem dos més. Es diuen massius perquè estan oberts a tot el món. Correcte. De fet, en la primera versió d'InnoTools, del MOOC que vam fer l'any passat des de Tecnocampus, vam tenir 7.600 inscrits aproximadament d'arreu del món. Déu-n'hi-do. Sí, podeu fer seguiment de si els acaben o no? O això... Aquesta és una de les preguntes i un dels temes clau pel que fa als MOOC. Però, sí, clar, quan sempre aprenem per acabar o per aconseguir un títol o aprenem pel gust d'aprendre? Pel gust d'aprendre, però si acabes aprens més, no? Bueno, depèn, sí. Hi ha versions per tot. Sí, els crítics dels MOOC es basen molt en això. Realment el percentatge de finalització ronda el 5%, entre 5 i 10%, sí. De fet és baix, però en canvi també sorgeix les versions o les opinions que et parlen de que, clar, que sigui un curs satisfactori o no per tu depèn dels objectius que tinguis quan el comences. I normalment per fer un MOOC no és necessari pensar en... Exacte, també potser et pots inscriure per fer una temàtica en concret i un cop ja l'has fet, potser ja el deixes, no? A nivell de continguts, de fet, com a exemple així proper, vaig trobar una persona que estava fent un treball de recerca de secundària i estava fent un MOOC d'EDEX, del MIT, i penses, ostres, que estrany, una persona que està fent el seu treball de recerca entrant en un MOOC. Realment, quan parlant amb ella, em deia, no, si a mi no m'interessa acabar i que em donguin un títol. A mi el que m'interessa és que parlen d'un tema molt concret, que a mi m'interessa molt i que els materials que produeix aquesta gent són molt bons. I, per tant, que estiguin online i jo des de casa els pugui consultar, té un valor. Molt bé. Per acabar, per què un parc tecnològic ha de tenir un centre de continguts digitals? Home, jo crec que és interessant pel paper que tenen els continguts avui en dia i perquè també tot allò que produïm tingui diversos criteris, és a dir, el mirem des de totes les bandes. Produir un producte audiovisual educatiu l'hem de mirar des de la metodologia, és a dir, des de la part educativa, però també des d'un costat de formats, és a dir, com es produeix, com es consumeix, com el veuran els estudiants, com volem que arribi. És a dir, creiem que la digital concentra aquests diferents angles de plataformes, de metodologia i de creació de continguts que són necessaris a l'hora de crear. Molt bé, i un punt final, el factor F teu, de l'Àlex Araujo? Jo crec que, no sé, algun sinònim de flexibilitat, de predisposició al canvi, de mobilitat, de que estem en un canvi constant i si ens quedem quiets, això passa de llarg. Perfecte, doncs flexibilitat, m'agrada, molt bé. Doncs Àlex, felicitats per dur aquesta iniciativa endavant i fins ben aviat. Moltes gràcies.